portem un ball d'escola. Com som els boleros, danses molt arraigades en el nostre folclore, els quals han arribat fins nosaltres perquè es van crear verdaderes escoles on s'ensenyava aquest tipus de ball, perquè no es perderen en el temps, procedents del segle XVIII. Balls que són ballats en els salons de la noblesa i posteriorment popularitzats amb vostès el bolero pla.